Incentivar les energies renovables és un dels eixos del Ministeri d'Economia. En aquesta línia, l'executiu ha previst, per al pressupost de l'any vinent, una partida de 200.000 euros destinada a subvencions i incentius per a la instal·lació i impuls d'energies verdes al nostre país. Aquesta és una més de les iniciatives que el departament té a curt termini per promoure aquest ús. Entre altres propostes, l'executiu està treballant en l'elaboració de diversos reglaments, com per exemple el d'eficiència tèrmica o el d'instal·lació i connexió de plaques solars fotovoltaiques. S'espera que aquests textos estiguin aprovats abans del proper estiu. Aquestes són, però, actuacions a curt termini. A més anys vista, el Ministeri d'Economia té altres projectes, com la creació d'una llei del sector elèctric per aglutinar tota la legislació en la matèria i d'un llibre blanc de l'energia. Aquest document dibuixarà l'escenari energètic dels propers 15 o 20 anys. L'objectiu és adaptar les possibilitats energètiques d'Andorra per tal que siguin el més coherents possible amb la realitat del país.